fan molt bé, i el guió és una mica jardí, però probablement és igual que el jardí en el que estem ficats. M'agrada moltíssim, no me l'esperava així, de fet és un concepte molt innovador, però m'ha agradat moltíssim, les harmonitzacions de les veus, espectacular, canten espectacular i tant la idea com la història, com la música, fantàstic. És una proposta molt interessant que esperem que agradi molt al públic i que circuli per tots els ateneus i faci territori. L'obra és una meravella, és una declaració d'intencions, no perdem el passat per poder viure el present i avançar cap al futur i ho fan molt bé. Doncs una qualitat immillorable aquí a la Colònia Güell i la veritat que un plaer donar el tret de sortida a aquesta obra aquí a la Colònia Güell amb el que significa gaudir en el nostre territori. Preciosa, m'ha agradat molt. No m'ho pensava pas el que he vingut a veure. Cantava molt bé i hem gaudit moltíssim d'aquesta estona. Es veu que són professionals de debò. Molt maco. Emocionant, molt emocionant. Sí, perquè en alguns moments teníem la pell de gallina, o sigui que podrien anar per tot arreu perquè triomfarien. Trobo que ho han fet molt bé i és una bona patacada per el que estem vivint actualment, perquè en realitat el que estem vivint és tot un retrocés. Molt bé, perfecte, molt bé, molt bé. Bo. Això que no en saben de fer res. Però mira, bé no? Sí, i fet a l'aire lliure, imagina't. Bo. Amb escudella i tot, Hasta la pilotilla aquesta? Escudella i tot. Tu amb la mantellina... Mira, la botifarra. No ho era pas de l'esclat, No. Collons, això era del Soler, tot eren gent d'allà. L'he xerrapat de la punta, la botifarra negra. Hòstia, i el pal cisteró de Reus està tot de collons, home. I el xampany com ha de ser, en vas de plàstic? Sisplau, que així té més gust. Demanes el pa i el forní tot. Sí, això és gros, La forma dels coberts l'he trobat curiosa, també és modernista. Sí, és d'aquella època, van agafar... Jo, mira... Imagino gaudir dissenyant això, pobre. L'escudella es veu així, no? Sí, s'ha de xarrupar. És que, escolta, jo, mira... Sembla que en sàpiguin i tot a menjar escudella. Tu que no t'agrada. A mi no m'agrada. No m'agrada aquesta, No m'agrada l'escudella com a tal. Els que l'han fet sembla que... Sí. L'any que ve podrien tornar. Hosti. I tries tu el menú. Sí, fem alguna cosa diferent. Tu tens el contacte? Fem alguna cosa que em pugui menjar. Sí, penso que tinc el telèfon. Tinc el telèfon. Tu dius.